Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Avui, dia 11, prop de 4.500 alumnes repartits entre infantil, primària, secundària i llar d'infants han tornat a les aules. Un canvi de data que es va aprovar al mes de desembre per ampliar la distància entre les reunions familiars i l'inici escolar. Una mesura que ha comptat amb la tranquil·litat de les famílies. Sí, yo creo que sí. De momento, al menos aquí en este colegio, las medidas han funcionado correctamente y bueno, hay que empezar otra vez la rutina, sobre todo por los niños, y yo creo que ha sido buena iniciativa empezar ya. I la confiança posada als centres escolars. Por ahora sí, al menos aquí han resultado positivas, no ha sido negativo. De momento la gente se comporta bastante, lo controlamos y yo creo que sí, podemos confiar. Els alumnes han accedit als centres amb les mateixes mesures de seguretat que el trimestre passat. Mascareta, distància, presa de temperatura i, a més, ventilació a les aules. Els més petits, contents del retorn, han pogut retrobar-se amb els seus companys, a més d'intercanviar a les aules les diferents experiències nadalenques.